El Departament d'Exposicions té com a missió la materialització del discurs del comissari en una exposició física i visitable. És una feina que té com a eixos principals l'acompliment d'un calendari, la logística i la coordinació entre els diferents agents que en un moment determinat han de convergir en un únic projecte. Quant a ritme de treball, hi ha dues fases ben diferenciades. La primera, més llarga en el temps, comprèn les tasques de preparació, amb la tria de les obres, sol·licitud de préstec, contractació d'empreses, actualitzant constantment la informació. Aquesta feina es fa principalment als despatxos, amb algunes visites externes i reunions. Són feines que poden semblar merament administratives i burocràtiques. Tanmateix, són els fonaments sobre els que descansa l'exposició. A mesura que la data d'inauguració s'apropa, el ritme es va accelerant fins a arribar a la segona fase, la feina a la sala, amb una intensitat que pot arribar a ser frenètica, mentre les obres arriben, es desembalen i s'instal·len. Aquesta és, sens dubte, la part més estressant, perquè en 4 o 5 setmanes s'ha de recollir el fruit de 2 o més anys de preparació, però és alhora la que aporta més satisfacció i la que finalment dona sentit a tot. El projecte comença quan el comissari ens explica la idea que vol transmetre i ens proposa una primera selecció d'obres que formaran part de l'exposició. En el cas de l'exposició Gaudí, hem comptat amb prestadors amb els quals ja havíem col·laborat en anteriors projectes, o amb el Museu d'Orsay, que és el nostre soci en aquesta exposició. Hi ha també prestadors amb qui no havíem treballat mai. Amb tots ells hem hagut de signar acords de préstec, assegurar les obres per al seu trasllat i estada a l'exposició, i contractar una companyia de transports especialitzada per proporcionar embalatges específics per les diferents tipologies d'obra i traslladar-les des de cada un dels punts d'origen fins al museu. En alguns casos, un representant del propietari, que anomenem correu, es desplaça al museu per supervisar el desembalatge i la instal·lació de les seves obres. Tot i que en aquests darrers 2 anys, a causa de les restriccions als viatges per la Covid, es realitzen correus virtuals, és a dir, a través de videoconferències. Tot i que el nostre museu té la fortuna de comptar amb personal propi per moltes tasques, per l'organització d'una exposició temporal hem hagut de contractar personal extern, començant pel dissenyador, que ha de donar forma a la museografia, la distribució de l'espai de les obres, el mobiliari expositiu, la companyia d'assegurances, l'empresa de transports, l'empresa de muntatge d'estructures, restauradors externs, emmarcadors, manipuladors i muntadors de les obres, el dissenyador gràfic i l'empresa de producció gràfica. Una de les parts més complexes és coordinar tots els equips professionals que hi ha a dins de la sala d'exposicions. En el cas de l'exposició Gaudí, aquest repte és molt gran per la dimensió de la museografia i el gran volum d'obres. Es requereix personal de manipulació, restauradors, transportistes, de vegades un fotògraf, el comissari, el dissenyador que dona les instruccions d'instal·lació, els coordinadors, cosa que significa la circulació de molta gent en un espai reduït. Ja veieu que en l'exposició Gaudí la museografia deixa poc espai lliure. Rodejats de peces delicades, de vegades tan petites com els guixos dels braços de Rodin o tan grans com la reixa de Can Negre, la tela dels Jocs Florals de Jujol i, sobretot, el rebedor de la Casa Milà, que precisa d'un equip de muntatge independent i un calendari específic que en ocasions pot entrar en conflicte amb el muntatge de la resta de l'exposició. En la instal·lació d'una exposició sempre es comença per la producció i muntatge de les parets, els diferents elements de mobiliari museogràfic, com vitrines, peanyes i la pintura de tots ells. Les obres només poden entrar a la sala quan aquesta està enllestida i neta. Llavors, entren les obres, tant les pròpies com les externes. Les externes, embalades en caixes que sempre són més grans que les pròpies obres, pels elements d'aïllament i amortidors, i que necessiten molt d'espai per ser manipulades. Un cop tretes dels seus embalatges, s'ha de constatar el seu estat de conservació. També s'han de comprovar les mides exactes per produir els suports específics de cadascuna, que en molts casos es requereix fer en el moment, i en presència dels corresponents correus, com per exemple en el cas dels documents i publicacions de dins de les vitrines. Una vegada instal·lades les obres, es col·loquen els textos que expliquen els diferents àmbits i les cartel·les. El toc final el dona la il·luminació,
que ha de ser efectista, però adaptar-se a les necessitats de conservació de cada una de les peces. Per exemple, el paper o el tèxtil. Són materials fotosensibles que requereixen una il·luminació de baixa intensitat, mentre que altres materials, com la pedra o el metall, poden admetre intensitats més fortes. Esperem que aquestes breus pinzellades us donin una idea de tota la feina, sovint poc visible, que comporta organitzar una exposició d'aquestes característiques.